passat un home per aquí? Sí, fa un moment. I cap a on ha anat? Cap allà. Som-hi! Pots sortir! M'has salvat. I per què et perseguien? El meu país va lluitar contra aquest. Ja fa molt de temps i va quedar totalment destruït. Jo vaig ser l'únic supervivent d'aquella guerra. Aquests homes encara li tenen molt d'odi a la meva terra. Si em troben, em mataran. Pobre. Tot plegat és molt trist, ja ho sé. Però es tracta del meu destí. És així el món on vivim. És molt trist. Oi que sí? I a tu? Què et posaria trista, tu? Que què em posaria trista? Xu! Ah? Vinga, Xu! Som-hi, anem cap allà! Xu? Què dius? Qui és en Xu? No pot ser! Ai, no! Xu! Xu, mira'm els ulls! Com pot ser que no em reconeguis? Pot ser... Xu! No sé pas qui ets, noia. Adéu-siau. Xu! Sembla. És pel fill que estic esperant. Espero que li vagi bé. Sembla prou divertit. A veure, què trobes divertit, tu? Que què trobo divertit? Estimada Buquet, benvinguda a aquest parc d'atraccions. Coses de tu. Maro, espereu! No us faré maro res! Si no hi va fer, ni us maro tocaré! Digue'm quin és. El secret més íntim que tens. Sí, dona! Aquella cosa que desitges amb totes les teves forces. El meu desig... més íntim? Prometo, gairebé no us maro tocaré!
Amb això podré saber què és el que desitges de debò, Buque. Ela, Buque? Maru, ostres! Vaja, doncs em sembla que acabo de trepitjar alguna marucosa. Eh? Em dec haver dormit aquí. Maru? Arribar a l'Aibac. Som-hi! Que bonic que era aquell jardinet. Veig que tot sol estàs patint, no sé per què.